3 quarts tocats de 9 del matí. Recordem quina és la pregunta del dia als espectadors. Confieu que s'arribi a pactes estables als governs locals i autonòmics? És una pregunta pels espectadors que, escolta'm, li podem traslladar tal qual a la nostra convidada avui a l'entrevista. Ell és Biel Barceló, el candidat de Més a la presidència de les Illes Balears, i la seva coalició està immersa en aquests moments en un procés justament de negociació per això. Senyor Barceló, bon dia, gràcies per atendre'ns. Vostè creu que la negociació que tenen en marxa acabarà bé per vostès? Sí, estic convençut que acabarà bé. Sense cap dubte ni una. Evidentment, com tota negociació, està passant un moment d'incertesa, però no tenim cap dubte ni una que en el final hi haurà un pacte entre diverses forces polítiques de les Illes Balears, un pacte d'esquerres i un pacte que serà estable. Li dic perquè ahir vostès van fer una reunió, avui a la premsa de les Illes els titulars que diuen és que vostès van avançar poc o que van avançar sobre temes que ja estaven acordats i que en el fons estan relativitzant una mica les negociacions perquè el moll de l'os, l'escull de veritat, és el que hem vist al País Valencià també ahir, que és qui ha de presidir aquest govern. Això és així? Realment l'escull és decidir la persona? Bé, diríem mentides si no fos així. Realment, també he de dir que des del punt de vista de Més per Mallorca i Més per Menorca, no hem posat mai damunt la taula la problemàtica de la presidència. Nosaltres sempre hem dit que ha de ser un pacte plural. Aquesta ha estat la nostra condició. I a partir d'aquí hem començat a parlar de programa. És vera que en aquests moments en el programa hi ha una sèrie de qüestions, sobretot relacionades amb l'ecotaxa, que és un dels punts que està damunt la taula, que ha estat més difícil avançar. Per tant, no és que s'hagi ralentitzat aposta, sinó que en alguns punts programàtics hi ha hagut algun problema. I també és vera que Podemos ha dit que no vol la presidència d'un govern del PSOE, presidit pel PSOE. Nosaltres sempre hem dit que nosaltres no posaríem com a criteri damunt la taula que fos president un o l'altre, sinó que el que nosaltres fèiem prevaler era que estiguessin tots els partits en aquest pacte. I, evidentment, en els pròxims dies estic convençut de que se solucionarà. També s'ha de dir que ara tots els partits estem molt centrats en dissabte que se constitueixen els ajuntaments. Hi ha tota una sèrie d'ajuntaments importants a les illes, a Eivissa, Palma, Mahó, etc., que estan encara damunt la taula de les negociacions i, per tant, és normal que ens hagin centrat en aquestes negociacions. En aquest sentit, senyor Barceló, pot ser que alguns dels acords que s'assoleixin, alguns d'aquests ajuntaments, facilitin després l'acord pel govern balear? Sí, podria ser perfectament. Evidentment, nosaltres també hem dit que no posàvem la presidència com a qüestió de ratxa vermella, però sí que és vera que també hem dit que hi ha d'haver una pluralitat a les institucions. D'aquestes maneres, se mos ocorre que després de la baixada del PSI-PSOE i que el canvi real l'encapçalin formacions que cercam una altra manera de fer política, com en el nostre cas Més o com en el cas de Podem, que en el final totes les presidències fossin del PSOE, perquè això no visualitzaria aquest canvi real. Per tant, està clar que després de constituir els ajuntaments, de constituir els consells insulars de Mallorca, Menorca i Eivissa, de Formentera ja està clar, i, per tant, en el final del govern, el que ha d'haver és una pluralitat de presidències perquè se visualitzi perfectament aquest canvi. De totes maneres, vostè diu que no han posat mai cap condició, però el criteri de Més quin és? És a dir, la presidència del govern hauria de ser pel candidat del partit més votat que estan en aquestes negociacions i, per tant, hauria de ser per Francina Armengol, del PSOE? Aquest és un criteri que ha utilitzat el PSOE que nosaltres discutim, perquè el candidat més votat ha estat del Partit Popular. Dels partits d'esquerra que en aquest moment estem parlant, és vera que la candidata en aquest cas més votada i amb més diputats és la candidata del PSOE, Francina Armengol. És evident que és un criteri que s'ha de tenir en compte, però no és l'únic criteri que s'ha de tenir en compte. Nosaltres en aquests moments el que intentam és que vèncer les resistències de Podem a entrar en el govern, sigui presidit per Francina Armengol, sigui presidit per un candidat diferent, fos jo o fos Alberto Jarabo de Podem, i, evidentment, això és el nostre principal objectiu, vèncer aquestes resistències i aconseguir un govern de tots. Si això no fos possible, aleshores ja hauríem d'entrar la setmana que ve amb escenaris diferents de governs en minoria i, evidentment, haurem d'avaluar si es donen les condicions per a aquests escenaris o no. Aquests governs en minoria, per exemple, podria ser que Més donés suport, és a dir, disposat a formar govern amb el Partit Socialista i que Podem donés suport des de fora. Aquest tipus de quadratures vostès les contemplen?
Ara per ara no estem en aquest escenari. És evident que és una possibilitat que existeix i no l'avaluarem fins la setmana que ve, que nosaltres tenim concretament una assemblea dimarts dia 16 per precisament avaluar si se donen les condicions o no per un escenari d'aquest tipus. Condicions que han de ser des d'haver arribat a un acord amb el programa, des d'haver arribat a un acord amb l'organigrama i amb els equips de feina que conformassin el govern i de compromisos dels partits estatals, que això és una part molt important per nosaltres, PSOE i Podem, de compromisos de les seves direccions estatals cap en el finançament de les Illes Balears. Tenim un problema greu i qualsevol govern, sigui en minoria o sigui de tots, com nosaltres defensam, evidentment ha de tenir resolt el problema del finançament i per això volem que se comprometin aquests partits a nivell estatal amb el finançament de les Illes Balears perquè educació, salut, serveis socials ho necessiten. Ara entrem una mica en la part de programa on vostès sí que s'han posat d'acord. Deixi'm tancar aquesta qüestió. Jo parlava abans si no els feia una mica, no els espantava una mica que es pogués encomanar una mica el que està passant al País Valencià, aquesta síndrome del País Valencià, on s'han trencat en aquests moments els ponts de diàleg que estan aparentment trencats, justament per aquesta qüestió que costa que els partits no hi vegin una renúncia o que en el moment final el que falta és generositat per decidir quin és el partit i, per tant, quina és la persona que presideix el govern. Creuen que els pot passar el mateix? Bé, per part de més no passarà, ja dic, perquè sempre hem anat amb flexibilitat i creiem i exigim a la resta de partits aquesta corresponsabilitat i aquesta flexibilitat a l'hora de negociar. El que no pot és anar a una negociació amb una proposta absolutament tancada i que és impossible perquè l'altra part la pugui acceptar. Quin problema tenim a les Illes Balears? I supos que és el mateix que està passant en el País Valencià, que les estratègies electorals de Podem i de PSOE a nivell estatal s'estan traslladant a nivell autonòmic. És a dir, crec que són partits que en aquests moments, sobretot per part de Podem, però també per part del PSOE, tenen molt la vista girada cap al novembre, cap a les eleccions generals, i evidentment la guerra oberta entre aquestes dues formacions polítiques a nivell estatal s'està traslladant també i dificulta aquests acords. En el cas del País Valencià, a més, pel mig, una força emergent com Compromís, i en el cas de les Illes Balears també una força emergent i important, a més totes dues arrelades en el territori, com és Més per Mallorca i Més per Menorca. A partir d'aquí, per tant, evidentment, el que nosaltres intentam és fer-los veure que les estratègies estatals no és lo important en aquests moments, mos hi jugam el present i el futur de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, i per tant han de fer aquest pas cap endavant, oblidant aquestes guerres que dedic a nivell estatal entre Pedro Sánchez i Pablo Iglesias. En el cas de les Balears, l'alternança a la presidència, un acord per l'alternança, podria ser una sortida? Vostès s'ho han plantejat? Bé, tot són possibilitats, evidentment, damunt la taula. L'alternança no ha passat mai, no estem acostumats, evidentment, a veure aquest tipus d'alternança, però, si hi ha de ser una possibilitat de solució, nosaltres la contemplarem i l'estudiarem, per què no? Com he dit abans, estem oberts a estudiar totes les possibilitats, inclosa aquesta. Els votants d'Esquerra de les Illes entendrien que no s'arribés a un acord on el PP ha perdut la majoria absoluta, ha perdut 15 diputats? No ho entendrien d'aquestes maneres. Tenim una responsabilitat absoluta. Som 34 diputats en aquests moments, els del PSIC-PSOE, els de Podem, els de Més per Mallorca i Més per Menorca i els de Gent per Formentera. Aquestes 5 formacions polítiques. Tenim una majoria ampla d'esquerres, claríssima, i tenim l'obligació de posar-nos d'acord, d'entendre-nos, i evidentment tardarem menys o més. També jo demano a tothom que aquesta tranquil·litat de dir, escoltau, les negociacions necessiten un temps, requereixen, per tant no passa d'hora en aquests moments, però sí que és vera que tenim aquesta oportunitat històrica per una banda, però per altra la necessitat absoluta d'arribar a un acord, perquè evidentment la gent el que demanda és un canvi de polítiques després d'aquests 4 anys nefastos que han patit a les Illes Balears. El cert és que el PP sempre ha guanyat les eleccions autonòmiques a les Illes Balears, les ha continuat guanyant aquest any, i quan hi ha hagut alternança ha estat també per un pacte, per una coalició d'esquerres, després de la qual el PP ha tornat a guanyar per majoria absoluta, senyor Barceló. Això d'alguna manera també el situa en un escenari molt exigent, no?
Sí, era aquest escenari exigent, però molt diferent. Era vera que el Partit Popular guanyava, però sempre quedava a 1-2 diputats de la majoria absoluta. Aquesta vegada està a 10 diputats de la majoria absoluta. Per tant, la baixada del PP és espectacular i històrica, mai havia estat tan a baix. Això és la primera diferència. La segona diferència és que aquesta oportunitat tenim la possibilitat de crear un pacte verdaderament d'esquerres. Mai hi havia hagut un pacte a les Illes Balears d'esquerres perquè anteriors alternances en el Partit Popular sempre havien estat mediatitzades per un partit de centre-dreta com Unió Mallorquina. Per tant, hi ha una diferència important, i és que aquests 34 diputats, recordem que la majoria està en 30, són clarament d'esquerres i, per tant, les polítiques també han de respondre en aquesta nova situació. I jo crec que aquesta és una gran diferència també en relació amb el passat. Ara vostè parlava de l'impacte de Podemos en aquestes negociacions i també de l'impacte de ser un partit que potser està una mica subjecte a les directrius de la seva central. Tot i així, Podemos ha tret, partint de zero, uns molts bons resultats a les Illes. De fet, estan per davant de vostès amb una diferència de 4 diputats. Vostès esperaven un millor resultat per la seva coalició, per Més, senyor Barceló? No, Podemos té 10 diputats i Més té 9 diputats. Només hi ha una diferència d'un diputat. És més, amb número de vots... Més no té 6... Disculpi'm, que potser... Més no té 6 diputats? 6 i 3 de Menorca. 6 per Mallorca i 3 per Menorca. Són 9 diputats. 9 diputats i Podemos són 10. I, a més, en número de vots, Més està per davant de Podemos. Són 62.000 vots per Podemos, 66.000 vots per Més. El que passa és que Podemos ha tret representació per Eivissa, en el nostre cas no. Això és la diferència d'aquest diputat que balla. Troba que ha estat una competència inesperada per vostès? Bueno, jo crec que en el final, per nosaltres, el resultat espectacular que han tret, perquè han romput totes les barreres històriques de 45.000 vots que mai havien superat, i aquesta vegada hem anat en els 66.000, ha estat fins i tot amb aquesta competència de Podemos. Per tant, nosaltres valorem molt positivament el nostre resultat, d'haver pujat d'una manera espectacular, tothom mos ho reconeix, fins i tot en el dia següent en els mitjans de comunicació se parlava de vencedor moral en el cas de Més, per aquest increment, com dic, tan gran de vots, i aquesta transversalitat que hem aconseguit precisament en els suports. I ho hem fet tenint en compte que hi havia un competidor, efectivament, que una part del nostre electorat, evidentment una altra part no. Nosaltres tenim un component sobiranista clau, un component sobiranista també molt clar, d'opció política arrelada en aquesta terra, arrelada aquí, que Podemos no tenia. Podemos, evidentment, venia des d'una construcció, una fabricació des de Madrid. I, evidentment, se li ha de reconèixer aquest gran resultat, com ha tret a altres bandes, on ell serà present, agradi o no agradi, i, evidentment, com que hi ha algunes coincidències amb algunes qüestions trencadores que plantejam els uns i els altres, creiem que hem d'establir aliances amb ells d'alguna manera. Però això no lleva, com dic, que la nostra sigui una opció que, tenint en compte sense suport dels grans mitjans de comunicació estatals, hem aconseguit un resultat molt important, el més important que han aconseguit una opció exclusivament de les Illes Balears, exclusivament i sobiranista, el millor resultat que s'hagi aconseguit mai. Biel Barceló, repassem algunes coses en les que sí que hi ha acord, o com a mínim n'estan parlant, amb el tema de la llei de símbols i el decret de trilingüisme. En això, les 3 formacions que estan en aquests moments en negociació, hi ha acord absolut de que això es vol derogar? Sí, hi ha tota una sèrie de qüestions que, sobretot, el govern del senyor Bauzá ha anat contra la llengua, contra la cultura, contra l'escola, contra els serveis públics. Per tant, a partir d'aquí, totes les 3 formacions polítiques, Més, Podemos i PSI-PSOE, ens hem posat d'acord per tal de revertir aquesta situació i fer-ho amb valentia cap endavant, amb una aposta molt clara per millorar l'educació, amb un govern a favor de l'escola, amb un govern a favor dels serveis públics, recuperar la sanitat pública per tothom i, evidentment, també, com bé deies, derogar el decret de trilingüisme, cercar una altra fórmula perquè el català sigui llengua vehicular a l'escola, però a la vegada se pugui garantir l'aprenentatge de llengües estrangeres, l'anglès, i també derogar aquesta llei de símbols que va suposar un retrocés en la llibertat d'expressió, el simple fet de poder mostrar, per exemple, una senyera a una escola pública era considerat
fora de llei per aquesta llei de símbols. Per tant, això s'ha de derogar perquè no té cap sentit ni un. Pel que fa al model lingüístic a l'escola, es tornaria al model anterior? Vostès pensen que se n'ha de dissenyar un de nou, agafant una mica les seves darreres paraules? Bé, nosaltres, evidentment, el decret de mínims anterior, que garantia que en el final del procés educatiu els alumnes coneguessin perfectament català i castellà, les dues llengües oficials, amb una prevalència del català com a llengua vehicular perquè és la llengua pròpia de les Illes Balears i introduint en aquest cas els mitjans, els recursos pedagògics, tècnics, humans, per tal d'assegurar que se pugui conèixer també adequadament l'anglès, però no en sotil, que ha resultat un fracàs, el decret que va fer en Bausà. A partir d'aquí, nosaltres el que volem és recuperar el consens i el diàleg en la comunitat educativa, partint dels pactes educatius que s'han romput totalment en aquesta legislatura. I, per tant, hi ha una predisposició de la comunitat educativa a parlar i jo crec que l'hem d'aprofitar des del nou govern. Pel que fa a l'ecotaxa, vostè abans en parlava. Vostès clarament estan per recuperar l'ecotaxa, però en aquest sentit, per exemple, el Partit Socialista no ho té tan clar. Aquesta serà condició sine qua non per vostès? Per nosaltres és una condició indispensable. Nosaltres parlem d'una taxa de reinversió turística, una taxa que se reinvertiria a cada un dels municipis, a cada un de les ciutats i de les zones turístiques. Partiríem, en certa manera, amb això del model de Catalunya, en què una part de la participació és municipal, dels ajuntaments, cosa que ens pareix bastant interessant, implicant els ajuntaments, i el que sí que pretenem és que la paguin tots els turistes, no és que s'allotgen exclusivament en hotels. Hem de pensar que a les Illes Balears una gran part del turisme és turisme residencial, turisme que ve a apartaments turístics o a cases particulars que estan llogades. Per tant, hem d'aconseguir alguna fórmula que permeti això. I, evidentment, revertir els 100 milions aproximadament d'euros anuals, que nosaltres calculem que se podrien recaptar, en millorar paisatge, territori, medi ambient, patrimoni, cultura, etc. En definitiva, en millorar precisament el producte turístic que oferim. I què passa, senyor Barceló, amb la demanda d'un nou sistema de finançament, que això també vostès ho portaven al programa, però en aquest sentit no sé si ho assumeix tothom. Bé, des de Podem han dit que estarien d'acord en un compromís de la seva formació a nivell estatal. De fet, la senyora Gemma Ubasart va venir la setmana passada i ens va dir verbalment que ho traslladaria a la direcció estatal de Podem per tal que Podem, quan hi hagi el nou sistema de finançament, tingui en compte la situació especialment problemàtica que patim a les Illes Balears. Pensem que si a Catalunya hi ha una demanda clau important amb el tema de la millora del finançament, en el cas de les Illes Balears la situació de finançament encara és pitjor. Som la comunitat autònoma que proporcionalment més aporta i la que manco rep, la que menys rep. Per tant, evidentment, això s'ha de canviar. També volem un compromís de la direcció estatal del PSOE i, a més, Mèxic aquí té una ratxa verda claríssima i és que no entrem en un govern si no hi ha aquest compromís de millora del finançament. Entre altres coses, perquè estem els darrers amb inversió social, amb inversió educativa, amb inversió universitària o amb inversió sanitària. Els darrers de tot l'estat espanyol, pràcticament els darrers. Per tant, aquesta situació s'ha de canviar. No pot ser que des de Madrid segueixin pensant que les Illes Balears són una comunitat rica quan en realitat estem davant d'una administració pobra i que no té recursos per destinar adequadament a les escoles o als hospitals. Per tant, això, que entenc que encara no està tancat aquest acord, sí que per vostès seria indispensable. Si en l'acord de programa no s'inclouen aquests compromisos d'aquests partits que tenen, per entendre'ns, les direccions fora de les illes, vostès no hi entren, eh? Efectivament. Hem dit que la ratxa verda no està en discutir la presidència, però sí en què l'ecotaxa i en què, per exemple, el tema del finançament hi hagi compromisos clars i contundents en aquest sentit, de canvis que proposam, evidentment, en relació a el que hem patit en el passat. Senyor Barceló, i si hi ha govern d'esquerres a les illes, el govern balear tornarà a entrar a l'Institut Ramon Llull? Ha estat una història un poc complicada, no? Entram, sortim, jo crec que hauríem de cercar una estabilitat, no? Evidentment, hi ha distintes possibilitats. Una és tornar a entrar a l'Institut Ramon Llull, l'altra és que des de l'Institut d'Estudis Baleàrics s'estableixin convenis de col·laboració i de feina conjunta amb l'Institut Ramon Llull.
qualsevol de les solucions per nosaltres és bona, però sí que recuperar, evidentment per nosaltres és prioritari, recuperar aquesta necessitat de col·laboració a nivell de promoció cultural i de la llengua entre Catalunya i les Illes Balears. I jo hi afegiria, si hi ha un canvi, i se confirma que estic segur que sí, en el País Valencià, afegir també aquesta necessitat de que els distints territoris de parla catalana també establiguem d'una vegada per totes algun tipus de col·laboració que per nosaltres, a més, va més enllà de lo cultural i de lo lingüístic, també, perquè no en temes, per exemple, econòmics, comercials, etc. Crec que hi ha unes possibilitats molt grans de desenvolupament mediterrani que no podem deixar de passar, sobretot si hi ha certes coincidències en els distints governs, coincidències polítiques. Biel Barceló, gràcies per atendre'ns aquest matí. Per avui hi ha alguna reunió programada? Oficial no, però... Avui no, demà tornem... Demà? Contactes n'hi ha tot el temps, contactes hi ha contínuament, cafès més formals o informals, però reunions formals oficials, a partir de demà, en tancar definitivament ja el programa, entrar ja, si és possible, en temes d'organigrama i equips de feina de composició del govern de les Illes Balears, una vegada que ja segurament tindran tancats totes les qüestions de composició dels ajuntaments de cara a dissabte. Escolti'm, vostè que està en un procés de negociació, que a més la seva coalició també és fruit de pactes, no? Perquè vostès sumen diferents partits, per tant, per entendre'ns, n'hauria de tenir la mà trencada, no? De buscar pactes i acords. En aquesta pregunta del dia que estem fent, fins a quin punt hi pesa el factor humà en aquestes negociacions polítiques, senyor Barceló? És molt important, és definitiu. Precisament ho has dit. Nosaltres, com que som una coalició de partits a la vegada, de distintes procedències, gent que ve d'Esquerra Unida, d'Esquerra, de PSM, del Verds, etc., hem aconseguit precisament que el factor humà sigui determinant per arribar a aquests acords. Per nosaltres és molt important i, sobretot, com deia abans, venir a una negociació amb la voluntat d'arribar a acords. Si un ve en posicions absolutament tancades i impossible d'arribar a acords, no s'arriben. De totes maneres, la meva resposta a la pregunta que feis és que sí, que en el final s'aconseguiran aquests pactes, estic convençut. D'acord, llavors com que depèn del factor humà, depèn dels humans que hi estiguem implicats en tot plegat. I per acabar també, vostè ha dit diverses vegades que vostès són sobiranistes, vostè sap que aquí estem immersos en un procés polític molt concret i també pels espectadors que siguin desconeixedors de la realitat de les illes. Què vol dir a les Illes Balears quan un és sobiranista? És a dir, Més és un partit independentista balear? No. Nosaltres, diguem, el denominador comú, perquè tenim gent de distintes procedències que defensaria des d'un estat federal a un estat propi per les Illes Balears, confederat o no en la resta de països catalans. El que tenim, el nostre denominador comú, és el dret a decidir. El dret a decidir del poble és el denominador comú que nosaltres defensam i des d'aquest punt de vista, lògicament, en un hipotètic escenari de consulta, votaríem a favor d'aquest dret a decidir i, evidentment, també hem donat suport en aquest sentit en el procés de Catalunya. Però vostès això no ho posen com a condició indispensable per arribar al seu acord a 3, eh? El primer que hem posat damunt la taula és que hi hagi una llei de consultes a les Illes Balears. Ja partint de la base que ni tan sols a les Illes Balears tenim una llei de consultes i, per tant, sí que està en el programa fer aquesta llei de consultes que possibiliti no només sobre forma d'estat, sobre qualsevol qüestió, perquè la participació i la democràcia són qüestions que també hem posat molt d'èmfasi dins aquest canvi gros que volem per les Illes Balears. Ara sí. Biel Barceló, moltes gràcies per atendre'ns aquest matí. Sort a tots els que estan immersos en aquestes negociacions i confiem que ho podrem explicar tard o d'hora. Gràcies i bon dia, que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Són les 9:09 del matí en Conversa.